ben acompanyada també per la que ha sigut fins ara la reina fallera de Borriana, que viu avui l'últim acte. Judit Pessudó, com estàs? Molt bé, molt contenta. Moltíssima gent me pregunta que si estic trista i la veritat, sincerament, és que no. Estic molt, molt contenta, molt orgullosa de la meva família perquè el seu suport, el seu carinyo i la seva ajuda ha sigut fonamental en aquest any. Orgullosa també d'haver format un equip fantàstic en la meva cort, que al cap i a la fi elles han sigut tot per a mi, i molt feliç d'haver vist complit un somni. Per tant, feliç i pletòrica estic. Fa un any, justet així, el periòdic te preguntàvem que quines expectatives tenies. Dius, bueno, tinc moltes ganes de viure este any, estic molt nerviosa per la meva exaltació. Avui, un any després, quin és el balanç? És un balanç superpositiu. La veritat, ha sigut un any intens i per intens que és, pues, he intentat exprimir al màxim i així ho he aconseguit. I també pues, un any superbonic. Jo aconsello a totes aquelles que tinguin il·lusió, que intenten que se presenten perquè és meravellós. Ara li toca el relleu a Mar, has pogut parlar amb ella, li has pogut donar algun consell? Sí, li he dit que això, que disfrutar és el principal aquest any i això, i que siga molt, molt, molt feliç. Pues ja te deixem que agafes puesto, que este també és el teu event, el teu últim acte, que el disfrutes. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. És un dia molt especial per a Borriana perquè avui és l'exaltació de la reina fallera de les festes 2019 i mos acompanya la que serà demà l'autèntica protagonista, Yasane Alós, reina fallera de Borriana de l'any 2019. Bona vesprada, Anne. Bona vesprada. Bueno, com has viscut el passacarrers? És el que et tocarà viure demà? Ha sigut superespecial. Estàs nerviosa? No molt. Se te veu tranquil·la, a més estàs guapíssima. Quins consells t'han donat per a demà? Sobretot que disfrute, que m'ho passe genial, que és una vegada que passa en tota la teua vida i que no estiga nerviosa. A més, avui pots agarrar pistes de lo que t'espera demà, no? Sí. I què t'ha dit la teua companyera, la reina fallera d'enguany? Que aquest any és molt especial per a les dues i que ho anem a disfrutar al màxim les dues juntes. Què és el que més t'agraden de les falles, Anne? Sobretot m'agrada l'ambient que hi ha, que lo boniques que són i tot l'ambient en la falla, cada un dels esdeveniments. Alguno que esperes especialment, a banda del de demà, per supòs que és el teu dia? La veritat és que el que més il·lusió em feia era la saltació de demà, doncs ara que de més són tots especials. Segur que sí, a més t'espera un any inolvidable i nosaltres el periòdic el viurem al teu costat. Bueno, pues Anne, moltíssimes gràcies, enhorabona, que disfrutes d'avui, sobretot descansa, que demà t'espera un gran dia. Gràcies a tu. Acompanyada molt bé, ara també estic de Juane Gumbau, que és el mantenedor de l'exaltació d'avui. Juan és escritor, gran coneixedor de les falles. Li ha costat escriure el discurs? Sí, m'ha costat. Perquè una cosa és escriure novel·les i una altra cosa és escriure a una persona volguda, a una família volguda, a una festa com les falles, i cada volta que escrius sembla que és la primera, però al final ha resultat. La inspiració que tenia en Mar ha sigut suficient per a que poguera acabar-lo. Suposa que és un honor, no?, estar avui com a mantenedor. Sí, un honor, més encara que un honor. És un grandíssim honor ser mantenidor de la reina infantil, de la reina major i, en aquest cas, sent de Mar, que també les nostres famílies són íntimes, amigues des de tota la vida, més encara. Com a coneixedor profund de la festa de les falles de Borriana, diria que falles i Borriana són dues paraules que van quasi unides? Sí, quasi estàs desvelant el que vaig a dir després, però no, jo no m'he llegit el discurs, jo no me l'he llegit. Però certament, Borriana sense les falles crec que a hores d'ara no es podia entendre, i tampoc les falles així sense la ciutat de Borriana i tot el que representa. Tenim representants de les falles de la província de València, de les Fogueres d'Alacant, també tenim de Castelló. Avui és un dia molt important i molt feliç per als borrianencs. Sí, perquè això dona idea de la germanor que n'hi ha entre les falles, entre els pobles que tenen aquesta festa tan arrelada, i és una experiència molt bonica rebre a tots aquests companys de falla que realment adones que t'estimen i que nosaltres estimem a ells. Molt bé, Juane Gumbau, moltíssimes gràcies per atendre el periòdic i que disfrute d'este moment tan especial. Gràcies a vosaltres.